Els guitarristes Marco Tamayo i Anabel Montesinos també s'han volgut sumar a la causa per la Yanai, oferint un concert benèfic aquesta setmana a la Sala Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant. El concert va tenir lloc aquest dimarts a 8:45 del vespre i va comptar amb un gran nombre de públic que van voler col·laborar una vegada més amb la Yanai. Estamos tocando bastante, haciendo conciertos, girando bastante por el mundo. Y hace poquito nos enteramos que Yanai tenía este problema. Y bueno, pues queremos también aportar nuestro trabajo, nuestro arte para ayudarla en lo que se pueda y que se pueda tratar, valga la redundancia, ¿no? Per tal d'adaptar el concert a l'edat de la Yanai, els guitarristes van tocar algunes cançons de Disney, però també van encisar el públic amb algunes formes particulars de tocar la guitarra, com són amb una cullera o a quatre mans. Ya que es para una niña, pues hemos pensado poner algo de música de Disney. Es como hace 2 años que tocamos aquí y también hicimos un programa así bastante gracioso. Y vamos a tocar algunas piezas, las mismas que tocamos hace 2 años y bueno, variando también el repertorio. Els diners recaptats de l'entrada, que costava 3 euros, es sumaran als diners que la família ja ha recaptat.